L'hivern passat, el Comú d'Encamp va subvencionar 134 euros per forfet a tots els residents de la parròquia, una mesura que aquesta temporada no es repetirà. Així, el consistori s'estalvia 120.000 euros que podrà destinar a activitats socials. Aquest canvi, però, no satisfà l'oposició comunal liderada per Pere Torres. Aquestes mesures que s'han adoptat avui són provisionals per aquest moment de crisi que viu el nostre país com els països de l'entorn. Molta gent ens han dit que per què subvencionàvem l'esquí i no els subvencionàvem altres ajudes potser més necessàries. El Comú d'Encamp havia de continuar subvencionant aquests 60 euros, igual que el Comú de Canillo, per almenys per estar en equiparació que tots els esquiadors residents d'Encamp i de Canillo tinguessin l'oportunitat de gaudir una mica d'aquests avantatges de ser residents a la parròquia com sempre s'havia gaudit. No subvencionar els forfers forma part d'un paquet de 4 mesures destinades a reduir la despesa pública i que suposaran un estalvi de 200.000 euros anuals al consistori. La resta són no fer lots ni sopar de Nadal pels treballadors aquest any i suprimir els sopars dels cònsols i consellers després de les sessions de Comú. En el ple d'ahir, Miquel Alís també va informar de la peritació que ha fet la batllia dels danys i perjudicis que ha causat al Comú l'aturada per part de Saet de l'any 2000 de la concessió per la pràctica de l'esquí als terrenys de Concòrdia d'Encamp. Es xifra entre 10,7 i 11,8 milions d'euros. Ara, però, cal esperar la sentència del batlle.